L'associació de consumidors FACUA ja ha demanat que se revisin les tarifes de la bombona de butà per evitar els preus alts. I la nostra companya Rocío Carretero ha estat aquesta hora baixa amb el president de l'associació de consumidors La Defensa per comentar aquesta qüestió. Hola, Rocío. Efectivament, Victòria, hola, què tal? Hola a tothom. Ja ho comentàvem abans, 12 en 29 euros és el preu d'aquestes botelles oscil·lades entre 8 i 10 quilos, que són els que estem acostumats a veure a les nostres cases. Això és el preu que haurem de pagar a partir d'ara. Avui estem amb el president de la Defensa, que és en Bernat. Bernat, bones, què tal, com va? Va bé, estupendo, gràcies. Segon increment amb aquest preu. Sí, segon d'aquest any. Uh, ha estat només d'un 4,9%, però ha estat en el moment més inoportú de, de tots. És a dir, en el moment en què... Fred. Arriba, arriba, arriba fred. Arribes ja, fred, ja ho veiem nosaltres ara, que estem bastant més, més freds que, que fa un parell de dies. I és quant quan més les famílies necessitades més ho hauran de mester i aquest dos més els aniria molt bé si els poguessin estalviar. Exactament, estem parlant de la tercera vegada, la tercera xifra més elevada que duim d'aquest any. Sí, sí, sí. En percentatge, sí. Eh, tenint en compte, de totes formes, que eh, com a Libi, que eh, en l'any 2015, en gener, estava a 17,50, és a dir, és un 30% més o eh, per baix d'espreu eh, de de gener des del 2015. Aquest de 750 és el màxim històric. És el màxim històric, sí. I eh, tot el gener de 2015, tot el, mes, tot el 2015 va anar baixant eh, i en el 2016 també ha anat eh, baixant, excepte eh, fa dos mesos, el setembre, que ja va ser, fer la primera pujada i ara torna a fer la segona i esperem que això no, no evolucioni continuant en pujades, perquè si no s'ho passarà molt malament. I això li falleixen en que si ara, que són eh, un moment... Mitjan de... cap vespre. Sí, Mitjan cap vespre. Eh, en fos una hora més prest, eh, aleshores la eh, gent començaria a encendre les eh, bombones més tard i, per tant, eh, estalviarien encara. I ara estem gastant eh, bastant més del que eh, seria necessari. Seria convenient i la eh, llàstima és que el govern no va voler acceptar el canvi eh, que mantinguessin l'hora antiga. I ara d'aquí dos mesos es pot tornar a variar, a modificar aquest sí, preu? Sí, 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 sí. està establert que el es preu varia eh, bimensualment, és a dir, ja veurem, dir, eh, de veurement qui serà eh, es que se decideix qui ha eh, posar els preus, eh, ja tenim nou ministre, però encara no sabem com està tot el referent a la infraestructura de direccions generals relatives a la indústria aquesta del de a més, a tot això també recorden que les famílies que tenen menys recursos utilitzen botelles com aquestes també perquè són més econòmiques. Sí, sí, a part d'això, està comprovat que, per exemple, la calefacció a través del gas butano és bastant més econòmica que a través d'unes estufes elèctriques, per exemple, o inclús foguenyes en llenya que surt caríssima cada vegada més. Sí, ens podem anar preparant per aquest event, no? Sí, sí, sí. sí. Uh, esperem, dins lo que cap, que el que faci és que plogui una miqueta, això el que representarà és que els niguls eh, els vespres eh, estiran presents i, per tant, no baixarà tant la temperatura. Esperen que això sigui així, perquè si no, si estan despejats, els vespres ho passaran molt malament moltes famílies. Uh -huh. Així és, moltíssimes gràcies, Bernat, per les teves paraules. No faltava més, encantat. I de Víctor, i ja ho veus les paraules d'en Bernat, del president, quedem aquí amb bé i bé. Moltes ja ho sabeu, qualsevol cosa es ment, perquè aquestes xifres recorden cançons les terceres més, més significatives, com bé deus, que són les més cares d'aquest 2016. Sí. I bé, eh, en cautela i encendre l'estufa quan sigui necessari.